Llavors hi ha una dada més i acabo perquè si No, tu estàs aquí al meu costat, No, jo me sento aquí. No, hi ha una dada més perquè la gent del territori en seguida ho entendrà. Ell ara parlava de drets. La major part de drets dels que parlarà són drets privats. La major part de drets dels que parlarà són drets privats, però hi ha uns drets més importants, o tan importants i que han passat molt desapercebuts, que són els drets públics. I aquí a prop ne tenim un, que és claríssim. Hi ha un seguit de termes de l'interior del Montsià que tots conflueixen a la bassa de la Foia. Per què conflueixen a la bassa de la Foia? Perquè des de l'època anterior a la mitjana, aquell punt va servir de fita per delimitar primer que res el terme de la Galera amb el domini dels Hospitalers. Del terme de la Galera es va segregar Santa Bàrbara i va continuar mantenint un punt d'arribada a la Foia. Després es va segregar, abans s'havia segregat Godall, que està a 10 quilòmetres del punt de Beurada, i Godall és colindant d'aquest punt de Beurada. I després es va segregar Masdenverge, i Masdenverge té, també dins del seu terme municipal, una part d'aquest punt de Beurada. És a dir, els camins ramaders han servit no només per mantenir l'activitat econòmica, sinó per configurar el territori. I ara ja, Joan... Però vostè què dius aquí un moment? No, que... No, que em vols ensenyar? Escolta, anem de pressa perquè anem com una metralleta. Escolta, sempre, perquè ja ho veus, ja a mig amb nosaltres els dolents. Sempre parlem de la transhumància que parlem de la... Moment, micro, moment. Sí. Per què no canvies tu? Jo aguanto el micro bé. Sempre quan parlem de la transhumància i del pastoralisme, sempre parlem d'herba, però estem a la Mediterrània i l'aigua és tan important com la mateixa pastura. Passi, això hem d'anar de pressa. Miri, una euga cada dia es veu 40 litres d'aigua, una vaca 30 litres, una ovella 3 litres. Perquè us imagineu el consum que tenim aquí. Tot depèn de la herba, de la pastura que mengin, de relació d'humitat, si és estiu o hivern. Però bé, aquí seria una data més o menys una mitjana del que és capaç de veure un animal. Passi vostè. Bé, perquè hi hagi aigua. Sempre no hi ha hagut aigua. Vull dir-te, els períodes de sequera extrem, segons els paleoclimatòlegs, que és una cosa molt estranya, és que estudien el clima a través de les sacristies, vull dir-te, perquè sabeu la religió, l'importància que té. Mireu, el 1565 al 67, tots aquests anys que veiem, doncs hi va haver precipitacions quasi nules. L'any 1817 van caure 196 mil·límetres. Sempre estem parlant de la ciutat de Barcelona, no? Això vol dir que no hi havia aigua. Per això es neixen aquí els des de Beurada. Quan no hi havia aigua, què feia la gent? Sortia aquí, treia el sant i feia rogatives perquè plogués. Al meu poble, aquesta última sequera, hi ha la tieta de Cal Garrot, que la van a viure, no? I van anar un dia en sol allà a Castellet, que Déu plogui, tots aquí que plogui. I van arribar a casa plovent. Però dic que això funcionava, vull dir-te, potser haurem de fer-ho servir. I bé, Vilafranca, som molt venidosos del Penedès. Vilafranca tenim Sant Fèlix, un dia heu de vindre a Sant Fèlix, és una festa increïble. Però el patró de Vilafranca no era Sant Fèlix, era Sant Ramon. Què fa? Els de Vilafranca diuen, tráeme un santo, i li porten un sant. I treien aquest Sant Fèlix i collons, hi va posar a ploure. Us he de dir que els estudis forenses no és un home, és una senyora, vull dir-te. Però bueno, això es passa a molts llocs, A Sitges era la verge del vinyet, i treuen Sant Bartomeu i plou, doncs nyaca, el canvi, l'aigua. Sí. I a Tarragona hi havia una seqüència. A Tarragona hi havia primer la verge de no sé què, el Jesucrist de la Misericòrdia, i si aquests no plovia, treien el braç de Santa Tecla. Però que sapigueu que a l'edat antiga, a l'edat mitjana o fins al segle XIX, l'única solució perquè plogués era fer rogatives. Va, fota-li, que si no ens fotran fora. Mira, això és el Pont Vell de Graus. Fins i tot a l'interior de l'Aragó hi ha una cosa que em va sobtar. Em van dir, aquest lloc és un ull de mar. Perquè aquí hi ha llocs que els rius, per les correnties del terreny, encara que no plogui, sempre hi ha aigua. I aquí, sota aquest pont, li deien que era un ull de mar, que el mar comunicava cap aquí. Bé, on podem trobar aigua? Els rius. Això és el camí Remei de Marina, que sempre diem el camí que no et mulles mai als peus. Doncs no, també te'l mulles. Això sí, ho hauria d'explicar vostè. Paco Palmer, després, quan parlem. No? I també els camins que deia vostè que neixen aquí a les Carenes, que arriben aquí al riu i que, esclar, una ovella, una cabra no el poden passar. El senyor Palmer, on el tenim? Aquí. Que vostè és el cuidador de braus. És un senyor emblemàtic dintre de la...
Ja, però vaja. Però que penseu, veieu aquests braus que hi ha aquí? No parlem mai de braus, però vostè mira l'avantguàrdia que de fa 100 anys enrere i quan un brau d'aquí a l'Ebre o d'Amposta havia d'anar a torejar a Cardona o Barcelona, no anava amb camió, anava a peu, vull dir-te, perquè no agafés colesterol, Vinga, fota'm. Hi ha les fonts, per exemple, una font emblemàtica és la font del Cirer. Heu d'anar un dia aquí al Montsant per veure aquesta font. Era un lloc de concentració de bestiar que anava a veure. Aquí veieu els coms dels arbres on hi havia l'aigua. Ves tirant. Per exemple, això és la Fontetes de Castellar, que normalment les fonts, els llocs de beurada sempre estan associats a llocs que diuen els castellans los descansaderos, que serien roturades, serien acampadors, depèn del lloc. Atansos, vull dir-te, ves passant. No ens podem estendre gaire, senyor Farnós. Una altra de les coses, dels llocs on hi ha sempre aigua, són les basses. Aquí tenim la bassa de la Collada, aquí tenim la bassa del Pou de l'Amorós i una altra bassa allí al Lluçanès. Vagi passant. Perquè és un d'altres llocs on poder a la Mediterrània emmagatzemar aigua. I aquí tenim la bassa de Ferran, que forma part de l'estructura del lligallo de les basses del Coscoll, que em sembla que demà anirem a fer un petit tros, que són 12 basses que estan una darrere l'altra i que era l'única manera de poder abeurar el bestiar. Ara, aquesta estava cuidada per qüestió d'amfibis i no sé què, però moltes estan completament abandonades. Vagi passant. Bé, aquí tenim aquesta classificació de camins ramaders d'aquí de l'Ametlla, que veiem que posa la bassa de Senent o aquella que hi ha allí, Descansadero de Veradero, la balsa de la bassa de Tarçà. Jo m'esbarallo sempre amb els enginyers de la Generalitat, quan anem a classificar un camí ramader, que no volen classificar tot això. Però escolta, la llei de vies pecuàries ho diu ben clar. Vaig de pressa, perquè es feu una idea de la importància que tenia els llocs de parada i de beurada, que sempre van relacionats. Al terme de Tivisa trobem 10 acampadors abeuradors. Cada acampador té la seva abeurada. Perquè us imagineu la Mediterrània, la importància que té l'aigua. Aquí, una altra de les joies de la corona d'aquest tema són les abeurades compartides entre diverses propietats. I això ho podem trobar a molts llocs, aquí a Tarragona, a Barcelona. Aquest passi està pensat sempre mirant a Tarragona, podem trobar al Pirineu, i aquí ho trobem a Pardinella, al cantó de Castellar de Nuc, la divisió entre Pardinella i Cal Cabanes. I aquí van fer la divisió de la propietat. I diuen, el torrent de Pal, de la part del Sol Ixent, queda l'Empriu per los dits Párez, Cabanes, Pujol, llurs successors per les abeurades. Vol dir que ells, en les dues propietats, que és de Cabanes, els de Pardinella hi poden anar a veure, i que mai aquesta part de la finca es podrà vendre ni es podrà desagregar de tota la finca perquè ells tenen el dret de beurada. Perquè us imagineu antigament fins a quin cert punt. I veu aquest senyor que marca aquí amb un dit, marca la creu, perquè un ramat, quan fa la girada, no és com una guitarra que la gires i la guardes. Un ramat necessita fer la girada. Quan anaven a veure, marcava la girada del ramat. Passi, sisplau. Una altra cosa, les abeurades termeneres, el que deia el senyor Farnós. Aquí tenim la Vall de l'Infern. La Vall de l'Infern és al Pla del Manlleu, això és allí entre... Clar, ni és al baix, ni és al camp, ni és baix Penedès, és entremig. Aquest punt on marca tot això, aquí ajunten dues províncies, Barcelona i Tarragona, dues comarques, Alt Camp i Baix Penedès, 3 municipis, Aiguamúrcia, Querol i Pontons. I cada una d'aquests, els diferents propietaris que tenen dret a veure aquesta beurada. I si us hi fixeu, veieu aquesta... Deixi'm, vostè. 2 minuts. 2 minuts? Que va de pressa, aquest rellotge. Miri, veus això, aquest terme? És el terme de Pontons. Vull dir que el terme de Pontons mira cap a l'Alt Penedès. Però molts municipis, si ens hi fixem, fan aquest triangle isòsceles per anar a buscar a l'aigua. Vull dir, si això ho veiéssim a nivell del territori, ho veuríem en molts municipis. Jo, és que no, he aguantat. Una altra de les coses que també són curioses són les abeurades celebroses. El que seria el Malader a la costa mediterrània, on avui en dia ho han urbanitzat i ho han capolat i ho han trinxat tot, eren prats litorals on duien a beurar un cop a la setmana o 2 per tal de complementar la seva dieta salina. Bé, una altra de les coses que també trobem són abeurades que estan reconegudes internacionalment per les petxeries del Tractat de Baiona. I aquí especifica
ben clarament, amb el tema del Tractat de Baiona, els diferents estanys que tenen dret un i a l'altre cantó a anar a poder veure allò, a part de totes les 28 petzeries que hi ha de drets de pastura i de pas entre França i Espanya. Això, vostè, aquella senyora francesa, se m'ador, ben igual. És del Hals. Una altra cosa, el que és important dintre d'un camí ramader són les infraestructures que estan al mateix camí ramader. Aquí tenim el lligallo, la ruta del Lluçà, veieu aquesta gran ruta que tira cap aquí, doncs entremig de tot això hi ha les diferents basses, i aquesta bassa verda dintre d'altres. També podem trobar llocs de beurada, pous, els jups, bé, els que vosaltres vulgueu. Bé, com canvia això? A través, això és vostè ho sabrà, la sèquia de les agulles del Delta de l'Ebre, quan construeixen els canals, quan socialitzen a l'aigua, és quan moltes d'aquestes abeurades compartides i que eren sagrades per tota la gent del territori es perd perquè ja perden la seva funció. Però bé, aquest any és curiós, hi ha una sequera que s'hi caga la mosca, potser haurem de fer rogatives perquè... Ui, toca la campana. Molt bé. Ja està.